El passat dijous al Teatre Principal d'Olot es va organitzar un berenar obert a tothom, en el transcurs del qual la directora artística del Festival Sismògraf, Tena Busquets, explicava als assistents els detalls dels espectacles que s'hi podran veure al festival d'enguany. Una trobada informal per apropar als ciutadans que vulguin el que serà el Festival de Referència de la Dansa a Catalunya, que es farà del 24 al 26 d'abril a Olot. Doncs ens semblava que era important, ara que el festival serà una mica més important, una mica més gran, que poguéssim d'alguna manera explicar-ho a tota la població, als abonats del teatre, a la gent que fa dansa a la ciutat, a tothom que volgués venir a saber una mica més de la programació del festival, doncs que poguessin venir, i en un format així una mica més distès, diguéssim, doncs explicar el que passarà durant els dies del festival. De fet, també hi haurà molts més espectacles, s'ho trobaran pel carrer, diguéssim, i, per exemple, avui veig que ha vingut gent de Girona, ha vingut gent de Banyoles, o sigui que potser, a més, tindrem més visitants, esperem arribar a tanta gent com sigui possible. Hi haurà abonaments, els preus són molt populars i esperem que això no sigui una barrera perquè no vingui ningú. Hi ha moltes activitats gratuïtes també.